Dies de feina a Sant Martí Sesgueioles. Tot el poble torna a estar bolcat per representar Margaridó als seus carrers el dissabte 11 d'agost. Es tracta d'una obra poètica escrita per Apel·les Mestres que es va escenificar per primera vegada a l'any 1991 amb la direcció de Joan Oller. Coincidint amb els 25 anys d'aquella estrena, es va tornar a representar el 2016 i ara es torna a impulsar. En aquesta ocasió tindrà música pròpia interpretada en directe, escrita per Jeroni Pagant. Margaridó és la història d'una noia catalana que és òrfana i que arriba al poble a un batalló de soldats francesos que estan de camí i els obliguen a allotjar-los a les cases de la gent del poble, i a ella li toca allotjar un soldat francès. I bueno, doncs sorgeix alguna cosa, no? Ella no pot complir les ordres que es manen des del poble. I és una mica la lluita de la terra per la terra, no? De la gent per la seva terra. I bueno, penso que té tots els ingredients perquè funcioni, no? Perquè té guerra, té amor, és èpica, és històrica, perquè representa que està basada en uns fets reals que van ocórrer a Sant Martí. I llavors, bueno, una mica, per això és una història de poble, no? És involucra tot el poble i, bueno, la gent està molt entusiasmada. Els quadres plàstics estan a diferents llocs del poble i hi ha una ruta amb un plano que la gent pot anar identificant i anar-se desplaçant, i al mig de la plaça és on farem el rebost de la Margaridó, que és on farem el sopar, també reproduint una mica el rebost de l'època, i després la funció de teatre la farem a dalt al peu de l'estació, de fons amb el campanar. La representació de Margaridó començarà a 2:15 de la nit, però les activitats de Sant Martí Sesgueioles s'iniciaran a les 6 de la tarda amb una fira de productes artesans i diversos quadres escènics de l'època de la Guerra del Francès. A 7:45 del vespre es farà un sopar popular que donarà pas a l'escenificació. Gent de moltes edats estiguin tots treballant junts, no? A l'hora de muntar escenaris, a l'hora de muntar quadres, a l'hora de... Bueno, és una mica com que tothom s'uneix per fer una cosa, gent que té procedències molt diferents, perquè clar, els nens petits, em diràs, amb un senyor gran, no tenen gaires afinitats de coses que els agraden, però en aquells dies, doncs, s'ajunten tots per poder fer possible aquesta representació. Jo crec que la gent està entusiasmada, clar, a més hi ha gent que no està acostumada de fer teatre, i llavors sortir, bueno, és com, oh, és que em fa una il·lusió sortir a la Margaridó. Bueno, els hi obres un ventall de possibilitats i de coses que potser sense aquest projecte no tirarien endavant, no s'apuntarien a fer coses així. Fa uns 6 mesos que vam començar a moure'ns altre cop per tornar a dur a terme aquest projecte. Al principi la gent, doncs, està una mica més freda i això costa una mica arrencar, perquè bueno, doncs tothom està amb les seves coses, això. Però a mesura que hem anat avançant i ha anat passant el temps i va arribant el dia, doncs la gent es va emocionant més, no? I tothom es va animant, no? I bueno, doncs, ara el volum de gent que es mou, com deia la Pilar, perquè és que clar, des de tots els actors, que ja són vora 60, més tothom, clar, llums, escenaris, maquilladors, mous una quantitat de gent important. Tant, doncs, bueno, doncs ha fet això, no? Que la gent s'uneixi, que, bueno, que hi hagi una coseta, doncs, que fa la gent, que fa animar, no? L'activitat està impulsada per l'entitat La Corriola i compta amb el suport de l'Ajuntament. La Corriola és una associació sociocultural que promou tots els actes que es vulguin fer a Sant Martí, tant esportius com culturals, com, bueno, una mica, doncs, hi havia una gent, doncs, que tenia inquietuds, no? I volien, doncs, una mica, doncs, potenciar el poble de Sant Martí, l'ambient, el jovent i tot, i d'aquí va començar a fer actes. Ara ja ens vam constituir en una associació, i a partir d'aquí, doncs, ha anat sorgint el tema de la Margaridó, que és potser el més gran que fem, no?, de la Corriola. Recordem que la representació del Margaridó a Sant Martí Sesgueioles serà el proper dissabte 11 d'agost a partir de 9:45 de la nit, tot i que les activitats començaran a les 6 de la tarda. Els interessats en reservar un tiquet pel sopar o una entrada per la funció poden fer-ho a través del Consorci de l'Alta Noia, al telèfon 659-192-110, 659-192-110, o al correu electrònic info@altanoia.info.